la web, quan vam arribar aquí a les oficines ens la vam presentar i realment és molt útil perquè bueno, arribem nous aquí i podem veure on anar a dinar, com venir, com arribar als mitjans de transport que tenim i plans per descobrir una mica Viladecans. Jo soc d'Hospitalet, però la veritat és que no havia vingut mai a Viladecans i bueno, està bé, no? Conèixer una mica la ciutat on passaràs moltes hores. La rebuda que hem rebut per part de Viladecans, tant per part de l'alcalde com per part de tot el seu equip, ens ha semblat espectacular. Hem tingut tot tipus d'ajuts i tot tipus de facilitat. Hi ha molts llocs de treball molt diferents, la companyia vol créixer i això és el que també interessa molt al municipi, companyies que venen a Viladecans per poder créixer, créixer en ocupació i per tant millorar la qualitat de l'ocupació del nostre municipi.